i l'exciclista Toni Colom serà un dels protagonistes del programa Total Esport aquest diumenge que ve. Hem estat amb ell 5 anys després de deixar el ciclisme professional de forma sobtada per un positiu en un control antidopatge. Veurem com ha refet la seva vida totalment. Ara Colom és empresari. Després de molta de feina ha aconseguit fer realitat el seu projecte, un hotel preparat al 100% per a triatletes, ciclistes i corredors, i combina aquesta faceta empresarial a la de triatleta amateur. Jo he passat pàgina, vaig pagar. Una vegada que una persona paga els seus pecats, escolta, igual que qualsevol alto ejecutivo que el treuen de l'empresa perquè s'ha equivocat amb alguna cosa. El treuen, però no vol dir que aquesta persona no pugui tornar a fer feina per mai. Si he pujat el Tourmalet, he pujat el Mortirolo, he corregut un Tour de França i he sofrit com un negre, en el final el món empresarial és el mateix, és sofrir dia a dia per treure les coses que funcionin.